Esta trobada té dos objectius fonamentals, i una és la formació, que és el primer objectiu i segurament el més important és la formació, i l'altra part és la diversió, l'animació dins del partit. Com que som una agrupació jove, és el que ens pertoca, és formar-nos per al dia de demà, qui vulgui i qui puga assumir càrrecs o simplement representar el partit en els moments que sigui oportú. La trobada està oberta a tots els joves, no només és per als militants, sinó també per a tots aquells joves i aquelles joves que tinguin ganes de conèixer una miqueta més la realitat del bloc jove, que tinguin ganes d'implicar-se o que simplement vulguin estar assabentats dels temes que anem a tractar, estan convidats a participar. I el dissabte ja al matí renovem discurs, un país en femení, on Mamen Jimeno, responsable de polítiques d'igualtat del bloc, ens parlarà de feminisme i igualtat. Després, a les 12, farem renovem discurs també, alternatives a les polítiques laborals, a càrrec d'Anna Díaz, d'Intersindical Jove, i Xavier Izquierdo, de l'ASTE. Abans de dinar farem una presentació de la guia d'organització del bloc jove i us presentarem el llibret que ens ajudarà en els propers 2 anys a gestionar els vostres col·lectius del bloc jove. Després de dinar farem un taller on ens diran com parlar en públic per Pau Vendrell, que és periodista. I després renovem discurs, polítiques per a lesbianes, gais, transexuals i bisexuals per José del Amo, que és coordinador general del col·lectiu Lambda. I després de sopar eixirem cap a Saló, on fan concert d'Obrim Pas, entre altres grups, i l'entrada del concert costarà uns 5 euros i és per a una bona causa. Ja el diumenge farem una assemblea nacional.